tot i que Argentona estigui confinada, no para. Gemma Bravo, bibliotecària d'Argentona, bona tarda. Hola, bona tarda. Laura Gallego, bona tarda. Hola, bona tarda. Comencem, si us sembla, per fer balanç del que ja s'ha fet. És la iniciativa del Dia Internacional de la Poesia, que va ser tot un èxit, un recital confinat que es va fer per les xarxes, en concret per Instagram, anàvem seguint totes les stories, suposo que contentes. Home, i tant. Va ser molt acollidor per part de tots els que van participar, que ens enviessin els poemes, perquè nosaltres ens vam desinflar quan portàvem mesos treballant per al recital que volíem fer amb el Jaume Pons a l'Horda i la Nahual, i quan vam haver de cancel·lar una setmana prèvia, doncs ens vam desinflar, i el fet que participés tanta gent, Laura? Sí. Va ser guai. Va ser molt maco, de fet va ser molt bo perquè ens vam deprimir molt, perquè això, ens ho havíem currat molt, però just aquella setmana amb la Gemma, que ja sabeu que sempre estem barrinant coses, vam dir, bueno, podríem reconvertir-ho, i els hi vam proposar amb ells, a la Nahual i al Jaume Pons a l'Horda, si ens podíem fer un petit vídeo recitant, i va ser molt maco perquè justament com que ho vam fer en 2 dies també hi va haver gent que ho va veure i per això també va voler participar i es va fer gros i no sé, va ser molt maco. Us ho esperàveu, tot això? Jo no pensava pas que participés tanta gent, perquè la veritat la poesia és com un gènere minoritari i ens va sorprendre gratament. La veritat, a més, les tries eren molt interessants. Jo vaig descobrir poemes que me'ls he guardat al calaix perquè m'han agradat molt. Com sempre, quan comparteixes continguts culturals, sempre hi ha algú que se n'aprofita i li treu profit a tot això. Laura, i us ha vingut un retorn? Heu tingut retorn de la gent que us ha dit torneu-ho a fer, ens ha agradat molt participar-hi? Bueno, jo més que tornar a fer alguna cosa així, sinó en plan, a veure què més teniu en ment, no? En plan, quines coses més esteu barrinant i en què més podem participar. Jo la veritat és que la gent que vaig enganxar i tal sí que em van dir que els havia agradat molt i que a veure quan fem alguna més, tal. O sigui, no tant de poesia, potser, que és això, que després al final costa més de triar, però anar fent cosetes. I bueno, i com no podia ser d'altra manera, la Gemma ja està fent més cosetes. No, només us vull comentar una cosa, perquè tu, a més, també vas participar, Eli. També. I has de dir que, clar, les xarxes ja sabem com funcionen, són molt immediates i a vegades penses, ui, no sé si després la gent anirà passant ràpid, si no ho miraran, si igual passaran a una altra història o no sé què, però el promig de visualitzacions senceres de cada un dels poemes volta al voltant de 180 persones. Jo estic segura que si haguéssim fet el recital poètic no haguéssim convocat tanta gent in situ. O sigui que les condicions en les que vam fer el recital també van proporcionar que ho veiés i a més això, no? Que les dades també han acompanyat. I encara es pot veure, de fet, perquè ho vau estar penjant a les stories, però ara ho esteu recuperant i esteu penjant a Instagram, com a post també a Facebook, si no recordo malament, a Twitter. Sí, ara els he penjat a tots, com cada dia he fet píndoles poètiques. Ara ja els he acabat, portem uns quants dies ja confinats, 25, em sembla, i he anat penjant una promís de 3-4 posts diaris de píndoles poètiques i ara ja estan totes penjades. Bueno, així la gent pot anar fent boca per Sant Jordi, si es volen comprar llibres de poesia ja ho saben. I parlant de Sant Jordi, parlant també que dèieu que ja esteu engrescades amb altres històries, bé, Sant Jordi, no queda menys d'un mes, queda res ja, i ens teniu preparades alguna coseta? Sí, ja hem començat. De fet, ja ho hem penjat, ja ho vam parlar amb la Laura, que sempre ens engresquem amb idees, i com que l'Instagram és la xarxa social que més bé se'ns dona i que més ens funciona, la gent reacciona més, vam convocar un concurs de fotorelats, perquè volíem jugar amb això, amb la imatge, que, a veure, està molt bé tot això de confinats, però, ostres, deixem escampar una mica la imaginació. Fem una mica de creació artística i literària sense que tingui que ser tot confinat i per això vam decidir fer aquest concurs de fotorelats. I en què consisteix? Què és el que ha de fer la gent per presentar-s'hi? A veure, això, jo vull, sisplau, ser molt concreta
perquè després no hi hagi gent que es despisti, val? O sigui, és fotorelat, però són relats breus i hem posat un màxim de 50 paraules. Sisplau, 50 paraules, hi ha un comptador, perquè és que, com que ja ho explicarà la Gemma, però és un... O sigui, hi ha premis, els fotorelats que accedeixin al límit de paraules no computaran pels premis. Això, que la gent ho sàpiga, ja ho diem, perquè és que la gràcia és expremar la creativitat, però una mica acotat, no, Gemma? Sí, una mica. Però, o sigui, la idea és molt fàcil, és una foto i un relat breu de fins a 50 paraules que no té per què estar relacionat amb la foto, però bueno, o sigui, la idea és que una mica sí, no? Jugar amb les dues coses. Sí, o sigui, que la foto aquesta et pot evocar una història, O sigui, també pot ser prosa poètica, amb això sí que no ens hem posat estupend. Però sí que demanem un límit de 50 paraules perquè si s'accedeix, llavors sempre hi ha qui et diu puc fer 60? Dius no, han de ser 50. Llavors hem de... Participaran al final en el premi, tothom les pot enviar, si algú es passa doncs les penjarem igual, però realment els premis seran per les que compleixin aquest requisit de les 50 paraules. A part que és un exercici que està bé, perquè pots anar retallant i al final... I una cosa que està especificada en el cartell és que els fotorelats tant es poden penjar a l'Instagram propi, etiquetant sempre la Biblio, perquè farem un repost, farà la gent un repost des de la Biblio, o enviant el correu, i llavors les penja directament. Hi ha 2 premis. El premi el que tingui més números de like, des del perfil de biblioteca, no comptabilitzarem els que la persona en el seu perfil pugui tenir, perquè considerem que els vots, els likes han de ser equànims per tothom i des del nostre perfil sempre seran els mateixos usuaris, el número d'usuaris que podran votar. També hi ha persones que tenen més seguidors o menys i llavors això ens feia posar en dubte si comptabilitzaven també els que la persona hagi tingut en el seu propi post. O sigui que només comptabilitzaran els likes de la biblioteca. Llavors hi haurà un premi al que tingui més likes i un premi que jutjarem nosaltres per unanimitat, ens barallarem una mica amb això, segur, a veure qui ens sembla que té més qualitat de conjunció artística i literària. I seran 2 lots de cultura. Seran llibres, 2 lots de llibres i els companys de cultura ens cediran entrades per la temporada de la sala quan torni la normalitat i puguem anar tots a teatre, tindran entrades per aquestes obres que es faran quan tornem a la normalitat. Entenem que la gent que hi vulgui participar pot ser amb varietat de temàtica, amb prosa, amb poesia, amb el que sigui? Home, la idea són relats més que poesia, però en un principi hi ha proses poètiques que ens han enviat i no hi ha cap problema. Molt bé, doncs aquest és un de les iniciatives que tenim per Sant Jordi. Sí, perquè el veredicte el direm el dia de Sant Jordi. Sí. Exacte, però n'hi ha més. Sí. Teniu alguna proposta més? Sí, a la biblioteca, com tots, estem fent aquests dies, ens hem hagut d'esprémer una mica el cervell a veure quines idees i quines propostes podem fer. Vaig decidir mantenir la tertúlia que m'havíem ajornat de la Marta Rojals i la vam fer i ara hem proposat també, aprofitant la benentesa o malentesa, millor, no sé què dir, de la situació en la que ens trobem. Hi ha hagut un boom una altra vegada de lectura de La pesta d'Albert Camus, doncs li he demanat a la Glòria si podíem fer una sessió de Parlem de Clàssics, que normalment la fem al març i no l'havíem pogut fer, una sessió de Parlem de Clàssics d'Albert Camus i La peste, que ja sabeu que les circumstàncies d'aquesta obra és una epidèmia, una malaltia estranya que assola la ciutat d'Orà a l'any 1947, transcorre, que la gent s'ha de confinar a casa seva i aquesta epidèmia al final es guareix a la població gràcies a l'acció de la pròpia gent.
potser masses paral·lelismes en aquesta història amb la que estem visquent i potser estava bé que en parléssim amb la Glòria, que ens expliqués una mica, ens la contextualitzés i ens parlés d'ella. Això serà dimarts, el parlem virtualment de clàssics, per tant, ho farem des de casa tots. Sí, s'ha d'inscriure la gent que vulgui participar, ens ha d'enviar un correu electrònic a la biblioteca, al bibliotecaargenton@gmail.com, que és un Gmail que tenim que aquests dies el fem servir bastant, o al correu habitual de la biblioteca, on vulguin ells. I aleshores els donarem un codi, els avisarem, els donarem un codi per poder participar en aquesta tertúlia virtual. Això és una altra de les propostes que tenim aquests dies. També hem vist que a les xarxes esteu fent lectures confinades, amb el hashtag lectures confinades. Això és demanar a la gent que aprofitin aquests dies que estan llegint, que ens comparteixin les seves lectures i així també alimentem una miqueta de continguts ja que no podem fer aparadors culturals que fem a la biblioteca i aquestes coses que ens agrada, doncs aprofitant les lectures que fa la gent per compartir-les. Us animem. Envieu-nos les lectures i les compartirem. Després també ja fa uns dies, ahir vam començar a compartir unes indicacions durant 2 setmanes de treballs manuals en línia perquè hem demanat també al taller de manualitats retalls que ens proporcionés algunes manualitats que estiguin pensades perquè la gent, pares i famílies senceres, puguin fer-les pensant en les limitacions de materials que tenim, amb alternatives i bé, només heu de mirar a les xarxes, les compartim a través d'Instagram i Facebook. La primera que hem compartit és molt divertida i ens agradaria el mateix que passa amb els fotorrelats, que ens els compartiu, les vostres creacions, bé etiquetant-nos o bé enviant-s'ho per correu electrònic, ho compartirem també amb els nostres usuaris. Això serà al llarg de les 2 properes setmanes, anirem compartint. I després, per la Diada de Sant Jordi, doncs segurament penjarem alguna manualitat express. O sigui que fins a Sant Jordi teniu tot ple, Sí. Després també el dia 21 d'abril tenim una... M'enrotllo molt, ja ho sé, Ja l'ha tret la llista, saps? Sí. Ja em demaneu, jo de cara a Sant Jordi us dic el que tindrem perquè també aneu pensant en inscriure-us. Encara no he enviat la publicitat, però farem una xerrada. Aquesta serà a través d'Instagram. Estem aprenent molt de les tecnologies. Ara aprendrem de videoconferències i el dia 21 d'abril m'hi barallaré amb el live d'Instagram, que no l'hem fet servir encara mai, i tindrem Antoni Marí, que és un divulgador i un comunicador nat. Ha vingut diverses vegades a la biblioteca a parlar-nos de natura, però és un expert d'en Tolkien. I el món fantàstic de Tolkien serà protagonista d'aquesta xerrada que farem a través del live de l'Instagram Stories el dia 21 d'abril, de la setmana de Sant Jordi. I ja per acabar, no ho sé si acabaré perquè, clar, tant de confinament i vas fent coses i vas pensant i no acabes de separar la vida laboral de la vida familiar i tot s'ajunta. I estàs cuinant i estàs pensant en la feina. Doncs aquella setmana de Sant Jordi també li hem demanat a la Marta Catalán, que és una contacontes molt maca, que havia de venir el dia 14, l'endemà que ens vam confinar, havia de venir a la biblioteca a fer una sessió de contes, doncs li hem demanat que ens faci uns microcontes o uns contes, unes sessions, unes mini-sessions de contes per fer també al llarg de la setmana de Sant Jordi. I això és per ara el que estem lligant. No sé si sortirà. Segur. Deixem parlar, si et sembla, Gemma, també una mica la Laura, que em sembla que també ens ha d'explicar alguna iniciativa també de cara a Sant Jordi. Sí, mira, justament com que, a més, ja ha sortit també a nivell de país la iniciativa aquesta de llibreries obertes, clar, nosaltres ens vam trobar també unes quantes persones del poble que ens agrada llegir i els llibres i tal, que, clar, que un Sant Jordi amb les llibreries tancades era una putada per les llibreries. Bé, i evidentment per tothom, que jo quan vaig veure que es cancel·lava Sant Jordi... Però llavors per intentar animar una mica l'assumpte i poder continuar igualment
que la gent comprés llibres i tenir llibres per Sant Jordi, vam posar-nos en contacte amb Cal Arenas i des de fa uns quants dies, no sé si ho heu vist també per l'Instagram, hem fet lectures Sant Jordi confinat, em sembla que és el hashtag, i li hem demanat a diversa gent que ens recomani una lectura. Llavors, a través de l'enllaç que hi ha a la biografia de Cal Arenas, la gent pot fer les seves comandes i s'estan organitzant per poder-les o anar-les a recollir a la botiga perquè està oberta, perquè venen premsa, o de portar-les a casa de la gent que hagi fet les comandes. I això és per intentar que el Sant Jordi, encara que sigui diferent, continuï sent especial, perquè a més també col·labora la Eva Montero, que no sé si ho sabeu, però fa uns dibuixos magnífics. De fet, com la caràtula del Sant Jordi confinat l'ha fet ella. Llavors, a les comandes que es facin hi haurà una petita sorpresa feta per ella. Jo no vull dir res, però crec que val la pena. I també és això, que la gent, clar, recomana tota mena de llibres. De fet, la gent m'ha participat. M'he excedit amb el temps. De la meva recomanació, com sempre. I està molt interessant. I és intentar que tingui un toc especial també, encara que l'haguem de passar a casa, i que sigui un bon Sant Jordi. Déu-n'hi-do, amb vosaltres no ens avorrim, Ens hauríeu de veure a vegades. I prepareu-vos quan puguem sortir, i això també ho dic. De fet, tenim una acció sorpresa pensada amb la Gemma ja per quan s'acabi el confinament. Sí, l'hem hagut de posposar. Sí, perquè aquesta sí que no la podem fer online. No tenim mitjà virtual per poder desenvolupar-la. Ja veureu, ja. Mira, ens deixeu amb el coquet aquest, amb la intriga aquesta. Veient tot això, el que em ve al cap és que gràcies a la cultura, a la literatura, a la música, a l'escriptura, a tot plegat, ens estem salvant d'aquest confinament. És a dir, és el que ens està ajudant a passar aquest confinament, tot plegat. Sí, tot això és un sotrac que ens ha succeït i que ens afectarà a molts nivells, però jo crec que també li hem de treure la part positiva de tota aquesta situació i una d'aquestes és posar sobre la taula què és el que és primordial per la gent i per les persones. I està clar, les persones ara estem recorrent al que és necessari, com l'aire que respirem, és poder tenir alguna activitat cultural, de treballar amb la música, amb les manualitats. Li estem donant una importància que potser abans eren les germanes menors de tota la societat i tot el que és prioritari, i ara s'ha demostrat que potser hem de començar a canviar el xip. Sí, totalment d'acord. Doncs, Gemma, Laura, ens apuntem tot plegat, tot aquest llistat d'activitats que ens heu dit, ens apuntem tota l'agenda. Tot més o menys, ens hem d'afanyar, perquè tot més o menys és pel 21, 22, 23 d'abril. Sí, encara teniu dies, podeu anar rumiant, buscant fotos. No cal que siguin fotos de confinament, per exemple, pels fotorrelats. Vull dir que podeu remenar les vostres fotos, totes aquestes fotos antigues també que corren per casa, que poden donar molt de joc i que ara s'han posat de moda de posar fotos de quan eren petits, però sempre hi ha fotos. La foto pot donar peu a pensar o fer o escriure, doncs aprofiteu-les i ens les envieu. Us convidem a que participeu. No trigueu gaire perquè, clar, els darrers dies la gent tindrà menys temps perquè estiguin penjades i hi haurà menys vots, clar. Ens recorda, Gemma, com ho hem de fer per enviar aquests relats? Si pengeu qualsevol recomanació de lectures que estigueu fent o si feu els fotorrelats, ho heu de fer o bé enviant a bibliotecaargentona@gmail.com. Ara m'estic confonent amb el .cat. No, amb el .com. Ens envieu la foto i el relat o bé, si la pengeu a la vostra pròpia xarxa, a l'Instagram, etiquetant-nos @biblioargentona. @biblioargentona. Perfecte. Doncs moltes gràcies a les dues i anem veient, a veure com va evolucionant tot. Molt bé. Un petó ben fort des del confinament.